mestral Inserció i Medi Ambient, empresa participada en el 100% per Càritas Diocesana de Menorca. Nosaltres aquí fem recollida i tractament de residus d'aparats elèctrics i electrònics i des de 1 de gener del 2019 també la gestió de recollida en el taller de roba per vendre a les nostres botigues de segona mà. Tenim 15 contractes d'inserció on fem tot un itinerari i d'ells un percentatge bastant elevat ha aconseguit feina després de complir el seu itinerari.